I ara esteu veient una imatge bastant un pèl rara des del principi, però ara ja comenceu a reconèixer. Són les muntanyes de Montserrat i és obra, això, del Martí Fradera i del Toni Ventura, aquí saludem. Hola, què tal? Bona tarda, bona gràcies bona tarda. Per venir. Estan meravellats ells mateixos de veure la seva obra aquí, eh? De veure el seu projecte. El Martí Fradera és fotògraf de Nou Punt i el Toni Ventura, director de màrqueting i comunicació d'Elipistes. Correcte. Benvinguts. I escolta, això, clar, estem veient una fotografia amb 360 graus de Montserrat, del seu entorn, no? Com ho heu fet, això? Com... I per què heu fet aquest projecte? Doncs això ha sigut un projecte en col·laboració amb la Universitat d'aquí el CITEM, que està aquí al costat, de l'OPC. Sí. I bé, vam tenir l'oportunitat de col·laborar. Nosaltres amb Nou Punt fem fotografies en 360 graus i fem fotografia investigant noves tecnologies. Per cert, entreu a la seva web, que val molt la pena, i ja veureu que en girareu en 360 graus per tot arreu. Sí. Està molt bé. I res, vam voler investigar una mica més enllà la fotografia en 360 graus i va ser quan vam contactar amb Elipistes, amb Barcelona Helicòpters, i vam poder col·laborar amb ells, que van estar encantats. Sí. A més, Elipistes us va a la marxa, ho hem de dir-ho així, no? O sigui, sempre us agraden aquests reptes i, clar, una cosa així no us havia vingut mai. No ens havia vingut mai, clar, i de fet, quan el Martí es va posar en contacte amb nosaltres i ens va explicar una mica el seu projecte, doncs, clar, jo vaig parlar jo directament amb ell i, clar, em va pressionar perquè la idea la vam trobar molt bona. I nosaltres, fer rutes turístiques en helicòpter per Montserrat, doncs, ostres, vam pensar que era una manera molt bona de veure realment què es veu des de l'helicòpter, no?, a través que tothom ho vegi des de casa, des d'un ordinador. Per tant, és una ruta, diguéssim, aèria simula, des de casa, no? Simula una miqueta el que seria la ruta turística en helicòpter que nosaltres venem a través de la web de barcelonahelicòpters.com, no? I llavors, clar, realment mai s'havia pogut veure d'aquesta manera i amb aquest nivell de qualitat. Clar, no es veu tant el detall, que també, que déu-n'hi-do, sinó que es veu més el que és, no?, l'entorn. El que busca justament és això, és que l'usuari, la persona que entra, vegi exactament on és, que vegi els 360 graus cap a dalt, cap avall, i de fet hi ha una gigapanoràmica que pots veure el que seria la cara nord de la muntanya, on hi ha el monestir, però una mica la idea és tenir la sensació, una mica des de casa, que t'agafi aquella cosa de dir, hosti, això m'agrada molt, i això ho vull viure, no? I Vull viure de prop, no? Vull viure de prop, això, m'agrada molt. I la idea és aquesta, que sigui molt xulo de veure, però que a més en vulguis més. Clar, jo no he experimentat aquest vol, però vosaltres, que segurament l'heu fet, segur. realment és, o sigui, és realista el que estem veient ara amb imatges? És bastant realista? És bastant realista. Falta el soroll i la sensació i el vent, però a part d'això, crec que... Sí, a més penseu que els helicòpters que es fan servir pels vols turístics tenen molta superfície del que és de finestra. Ja són helicòpters especialment pel vol turístic. Llavors, realment, sí que és veritat que no pots veure sota els peus com podries veure en aquestes imatges, però a part d'això sí que tens una visió pràcticament, et diria, igual a la que veus des d'aquí. Tenim imatges del making-of, de com veu elaborar aquesta fotografia, perquè això, clar, porta molta feina. Perquè, clar, jo m'imagino allò, anar fent fotos, no? Bueno, és una mica més complicat que anar fent fotos. Clar, jo vaig a lo fàcil. Sí. No, la veritat és que, clar, fer les fotografies panoràmiques es fan amb uns sistemes que estan molt ben calibrats, de manera que les fotos encaixen entre elles i no dona... No, si està ben fet, no dona errors. En el moment de fer-ho des d'un helicòpter, la rotació de la càmera és menys precisa i, per tant, tant fer les fotografies com muntar les panoràmiques és molt més complicat. Llavors, l'avantatge de treballar amb Elipistes ha sigut que ells ens van oferir la possibilitat de fer moltes proves. Vam estar investigant la tècnica que no coneixíem i llavors vam pujar diverses vegades per sobre de l'heliport per veure com realment s'havia de fer això. Perquè fins ara s'havia fet alguna cosa similar? A Espanya jo havia vist alguna cosa, però a Catalunya no. I jo havia vist una foto d'un parc temàtic de València, crec, una vegada. Vaig contactar amb aquella persona i em va ajudar una mica. Ostres, doncs això ho he fet així, ho he fet així. Però realment també hi ha una cosa, que la gent es manté els seus coneixements, diguéssim. I per tant hem hagut de començar de zero, realment. Tinc entès també que esteu treballant, si no és que existeix ja, una aplicació, no?, per mòbil, no?, perquè es pugui veure via mòbil. Sí, sí. Clar, tota visita virtual, la tecnologia va avançant, la tecnologia de les panoràmiques va avançant, i per mòbil encara està una mica retrasada. Llavors hem hagut de crear una versió beta perquè es pugui visualitzar des del mòbil, que és una sensació molt xula de
Ah, o sigui, des del mòbil, que a mesura que mous el mòbil... Mous el mòbil i ell, per coordenades de GPS, et veu on estàs, i si mires amunt o mires avall... Sí, si veieu un tio que va fent així, és que està mirant la foto en 360 graus. I, clar, de moment tenim Montserrat, s'ha obert aquí un acord de cara a futurs projectes, o no? Bueno, clar, ara també això ha sigut una mica una prova, també. Clar, no sabíem com aniria tot això, perquè és el que dèiem, mai s'havia fet almenys d'aquesta manera, no? I llavors, bueno, ara que s'ha vist realment com ha anat i que ha quedat molt bé, la veritat, estem molt satisfets com han quedat les imatges i com ha quedat tot, és espectacular, sí que no ens tanquem les portes a fer altres punts de Catalunya d'aquesta manera, perquè realment són coses que la gent no pot veure habitualment. No, sí que ho veiem, els que volem amb helicòpter més habitualment, però no la gent del carrer. Llavors és una manera d'acostar-los. És el que dèieu, no? Que dona ganes d'anar-hi, no? De dir, és que us trobareu això i molt més, perquè és molt més del que veieu. Si això ja és espectacular, imagina't tu, doncs, viure-ho de manera real. L'experiència en la pell, no? Però això és una gran promoció per helipistes, també, no? De cara als vols que oferiu. Sí, correcte. De fet, quan el Martí també es va posar en contacte amb mi, això també li vaig veure una opció en el sentit de promocionar el vol turístic. De fet, aquí a Catalunya no és una cosa que sigui tan normal com pot ser quan vas a Nova York o quan vas al Canyó del Colorado, que és molt típic fer aquest tipus de vols. En canvi, aquí perquè no... són molt prudents. Aquí, el català no, però necessitem, no hi ha la mentalitat aquesta aquí de dir, ostres, vaig a Barcelona o vaig a Catalunya, vaig a fer un vol, no? Perquè, no, la gent encara no ho té... Bueno, jo a vegades ho dic, quan surto de casa dic, vaig a fer un vol, però clar, no amb helicòpter. Sí, però no amb aquest concepte. No. Però clar, no, és veritat, no tenim aquesta idea una mica acceptada, no? Vaig a Barcelona amb helicòpter, no? Clar, de fet, sempre ho veiem com un extra de regal o de... Sí, exacte, la gent no ho fa més per regalar. De fet, el normal i el que més es ven aquest tipus de vols és per regalar. Però realment el que intentem inculcar és que això és una cosa que es pot fer, que està a l'abast de tothom, vull dir, realment no és car fer això. Vull dir, i intentem això, fer arribar l'helicòpter a tothom perquè sigui una cosa més pròxima. Fins ara l'helicòpter sembla una cosa una mica encara distant per la gent. Bueno, per això, que fa impressió, però s'ha de perdre aquesta por, no? Exacte. Sí, i la sensació és fantàstica. Ja veus, ell que l'ha viscut. Sí, jo tinc claríssim que era una il·lusió fer fotografia aèria i evidentment va ser juntar la meva feina i la meva il·lusió. I va ser quan vaig xocar contra Barcelona Helicòpters, que van estar encantats, i la sensació és fantàstica. Les primeres volades que feies... expressament deies que t'havia sortit malament per seguir volant o... No, he sortit malament perquè les fotos van ser un desastre al principi. Però ho vas fer-ho express o no? No, perquè és el que et comentava, que no teníem ni idea quina era la tècnica i quan vam baixar jo pensava, ostres, aquests nois deixaran de confiar en mi, perquè clar, això és un desastre. Clar, però fora conya, és que això és una gran decepció, per dir, si em surten burros o em surten mogudes. Sí, les primeres fotos jo recordo tornar a Barcelona pensant, ostres, quin fracàs d'això, no sortirà bé, això és impossible, no? Perquè a més no tens cap referència de com fer-ho. I per tant penses, potser és un projecte que ens hem muntat que no té sortida. Se m'he flipat. Exacte. No? Directament. Quantes fotos vas fer? Això ens agrada molt saber-ho. Sí, estadístiques. Més o menys se n'han fet unes 20 o 30 per panoràmica i n'hi ha diverses de panoràmiques, per tant al final són moltes imatges, moltes. I després hi ha una giga panoràmica que són... No són 50 o 60 fotos ajuntades, que clar, això crea una foto molt gran. I perquè s'ho imagini una miqueta la gent, com anaves? Anaves penjat tu sota l'helicòpter i anaves tirant o des del lloc ja? El making of una mica és el que explica, anàvem amb un braç, amb un pal, jo anava sense porta, que aquesta és l'altra cosa que fa una mica més d'impressió encara, i llavors simplement... No, si es fa, es fa bé, no? Si es fa, es fa bé. I res, anàvem al pal, que com que utilitzem uns objectius angulars per no veure l'helicòpter, traiem el pal enfora. Això va ser tota la investigació, aquest pal. Ens el vam inventar a partir de veure com havíem de fer aquestes fotos i quines eren les limitacions de que la cabina de l'helicòpter ocupava. I llavors, en el moment que estàs al lloc, treus el pal, des d'aquí tens un disparador per poder... Això és el que es veu al making of una mica, i llavors el pilot... És el que estem veient, exacte. Sí, és el que estem veient ara. Veus, el pilot dona la volta i llavors es fa les fotografies del terra, les fotografies a dalt, i s'ha de dir que els pilots tenien una finura a l'hora de donar voltes. Són bons, eh? Escolta, ara amb confiança, et vas cagar una miqueta? Perquè clar, jo a mi em diuen, has d'anar amb la porta oberta? Home, la veritat és que fa molta impressió. Però molt que vagis lligat. Sí, vas lligat. Potser estic fent mala promoció, però evidentment els vols turístics no es fan amb la porta oberta, però... Però és igual, la porta en realitat penso que és més pel vent que no per una altra cosa. No, vas lligat.
Pero es que vas assegut, o sigui, yo podría tener un forat aquí de 700 metros y estic assegut y no cauré de la cadira. Claro. Es el mateix. I si fas així, pues fas així. I vas lligat i no, notes que el cinturó tiba d'aquí, per tant ja veus que no passarà res. Impressió cap ni una. Impressió bona. Clar que sí. Impressió molt bona. Clar que sí. És aquesta por que dèiem, no? que ens hem de treure del damunt. Per cert, si la gent vol fer vols turístics, com ho ha de fer això? Això, a la pàgina web? Sí, des de la pàgina web barcelonahelicòpters.com, des d'allà nosaltres vam crear, de fet, la primera web des d'on es poden contractar vols de forma online, i des d'allà tenim diferents opcions, a Barcelona, Montserrat, evidentment, Costa Brava, i llavors també fem vols personalitzats. Això trucant-nos per telèfon, a vegades ens hi trobem casos de gent que diu, ostres, m'agradaria fer un vol per sobre la meva població, per sobre casa meva, tot això. Llavors, això també ho feu? També ho fem, sí. Llavors fem vols personalitzats per aquella persona, per supostem, i això, i bueno, la gent està encantada. Clar. Molt bé. O sigui que jo podria dir, deixa'm el terrat de casa, no? I em deixes allà el terrat de casa i vosaltres allà marxeu. No, exactament, no, però... No, podem ajustar això, no? Tot es pot mirar. Tot es pot però a Montserrat, per exemple, quina durada tindria aquest vol? Un vol a Montserrat turístic dura aproximadament uns 20 minuts, aproximadament, perquè nosaltres sortim als vols, els fem des de Ullastrell o des de Sabadell. Llavors, clar, Montserrat queda relativament a prop. Llavors es va fins allà, diguem, relativament una mica més ràpid, i una vegada estàs allà, doncs es frena per realment veure bé Montserrat, no? 20 minuts sí que és veritat que a la gent se li pot fer un pèl curt, no? Però és un tema de percepció, perquè realment et dona temps de sobres volant per veure tota la muntanya. Perquè, clar, també les velocitats i tot això amb l'helicòpter vas de pressa però no te n'adones, perquè l'anar alt no et dones compte realment de la velocitat que vas. Però realment amb el vol de 20 minuts et dona temps de veure bé Montserrat. Home, ja l'has vist del dret i del revés segur, no? Sí, dona temps de donar la volta sencera. Que per cert, clar, la fotografia és la part, diguéssim, bona de Montserrat, no? Sí. És la part de darrere. No, és la part més coneguda, que és la part de Cana Nord, diguéssim. De totes maneres, des de dalt es veu bastant tot. Llavors, la idea... Sí que s'ha fet la primera panoràmica de la visita virtual, sí que és la que estaria sobre el monestir de Sant Benet, sí que es veu més la cara nord i la giga panoràmica veu aquesta cara, però des de dalt en realitat es veu tot. A més, senyalitzant Manresa, el Bruc, és a dir, sí. Una mica per situar, no? Una mica la visita virtual 360 graus dona la possibilitat de crear una visita interactiva amb molts elements i una de les coses que ens vam trobar va ser, ostres, estic volant Montserrat i no tinc ni idea què és tot allò d'allà. Llavors, amb ajuda dels pilots i de Barcelona Helicòpters em van ajudar a localitzar totes les poblacions i crec que és una cosa molt bona, no? Quan tu puges a una muntanya i tens l'skyline aquell i dius, ostres, aquella muntanya d'allà, doncs és una mica el mateix i crec que li dona riquesa a la visita. Que és la gràcia també, no? Sí, de sobrevolar. Doncs bé, entreu a la pàgina web també del Martí, el noupunt.com, allà trobareu totes aquestes fotografies i més aquesta de Montserrat de 360 graus i agraïm també al Toni Ventura, director de màrqueting i comunicació d'Helipistes, i entreu a barcelonahelicopters.com, aquí trobareu els vols turístics, que escolta, m'ho miraré també, veus? Entre l'hotel, la mola i això, ja tinc el cap de setmana solucionat, ja està. Ara em falten els calés, però bé, ja el trobarem. Molt bé, gràcies per venir. Gràcies a tu. Fem una...